L'escola Fa Nadal ha tornat avui a l'Espai Maragall de Gavà. En tres sessions diferents, fins a 1.148 alumnes de P5, primer i segon de primària de les escoles de la ciutat han vist l'obra teatral Un Nadal com cal, de la companyia gavanenca La Roda. La peça teatral és una versió totalment renovada dels tradicionals pastorets, que s'acompanyen de cançons i coreografia i que fan participar molt el públic assistent. De fet, les escoles també aprofiten per treballar dins aquest projecte educatiu de ciutat valors com la solidaritat i el respecte entre iguals. L'escola Fa Nadal forma part del projecte educatiu compartit per tots els col·legis de Gavà. Per aquestes dates, l'Espai Maragall s'omple d'infants que en diferents sessions acudeixen al teatre a cantar Nadales, conviure amb d'altres companys o, com en aquest cas, a veure un conte nadalenc. Però el projecte no és només això, sinó que des de les aules es treballa el Nadal des d'altres punts de vista, com ara els valors que acompanyen aquesta festivitat més enllà del consumisme. Potser hauríem de treballar una miqueta més els valors, pensar més en comptes de fer una carta dels Reis demanant joguines, demanant coses més, pensant en els valors de les persones, demanant més la pau i, no sé, intentar que valorin més la vida d'una altra manera, no pensant només en les joguines i en les coses que portaran els Reis. Si anàvem caminant i anàvem dient, mira els Reis, però aquests són de mentida, no, els de veritat vindran el dia 5. I això m'ho deia una nena que es diu Jasmine i que ve del Marroc i que m'estava explicant coses del Marroc, però al mateix temps m'estava dient això, no? Dic que la infància, jo suposo que ser nen i ser innocent i tenir aquesta màgia de rebre els regals i la il·lusió de tot això, la teníem nosaltres i la tenen ells encara, jo penso, eh? Enguany La Roda Produccions és l'encarregada de la representació que s'ha ofert als escolars. La companyia gavanenca ha fet una versió moderna i personal dels Pastorets de tota la vida. Una versió sobretot participativa, on no falta ni la música ni el ball. Hi ha compromès de no fer cap mal si ells compleixen les meves condicions. El rerefons de la història és el Martí i el Miquelet, dos germans molt eixerits que es troben amb la missió de tancar Satanàs a l'infern, perquè s'ha sortit de l'infern i l'han de tancar amb triple clau. Llavors, amb l'ajuda del Martí i Miquelet i tots els crios de la platea, aconseguirem solucionar el problema, ja ho veurem. Les Nadales de tota la vida són part de l'espectacle i la companyia compta amb la complicitat d'una platea plena de nens i nenes amb ganes de celebrar el Nadal.